A veure si ho dic bé. Semper Denseps Nuncam Retro, que vol dir sempre mirar endavant, mai enrere. Sempre tirar endavant, mai enrere. Però mirem enrere un moment. El romanent, aquest romanent tan lustrat. Vaig a fer-los una mica d'història. Els romanents de l'Ajuntament, i en tot cas el resultat de l'Ajuntament, que sigui positiu, és bo. Ha de ser positiu. El que no pot ser és escandalosament positiu. Els romanents que hi ha hagut des de l'any 19, 20, 21, 22, etc., doncs han sigut de 5, 7, 8 milions, excepte l'any 20, que va ser de 14 milions. Per què? Doncs perquè hi havia la pandèmia. I amb la pandèmia es van deixar de fer moltes coses. Però no es va deixar de pagar a les empreses, no es va deixar de pagar a tots els treballadors de les empreses, no hi va haver cap ERTO, no hi va haver cap acció d'aquest tipus. És més, després es va retornar tot en forma de bona ciutat i amb subvencions, en part amb el teixit comercial que havia patit molt. Ara arribar a un romanent de 19 milions, dius, bueno, és que això és extraordinari, perquè tal, perquè qual. Perdoni'm, i sé que després m'arrenyarà el senyor alcalde, però els han tornat a enredar. Els han tornat a enredar. No és cert. No és cert. Es pot preveure i es pot fer de tal manera que això no acabi d'aquesta forma. Ja no parlaré, perquè ja em sembla, no sé com classificar-ho, el fet de que aquí hi havia un forat de 14 milions quan vostès van entrar. És més, ho publiquen i després es queixen que no tenien crèdit amb els bancs. Quin banc vols que toqui calés si tu hi anuncies que estàs en fallida? Home, sisplau, no vam tindre cap problema en finançar-nos durant la nostra època. Hi ha més coses que cal dir. 192 habitatges que ara allí al PP10 es tiraran endavant. Algú es creu que això surt d'ara? Això surt d'una feina del govern republicà, CUP i Esquerra Republicana, principalment, que vam treballar perquè això anés així. Ja no els hi parlo dels 50 pisos que van posar al servei social i a Esmausa per lloguer social, amb tot el que van fer per el tema de rehabilitació. De zero patatero, senyor alcalde, res de res. No em foti a dir aquestes coses, sisplau, perquè tothom sap que no és veritat. Tothom no és veritat. Què els estem demanant? Què els estem demanant, sisplau? Els estem demanant ambició i obertura de mires en aquests moments. No estem en una situació dolenta econòmicament a l'Ajuntament. Per què? Perquè des del nostre govern i després vostès han continuat treballant per baixar el deute, per baixar, diguéssim, tot el que aquest desastre que hi havia, perquè nosaltres vam agafar això amb el 102% de deute viu. Per tant, vam baixar, s'ha continuat baixant i ara estem forts. Forts per afrontar una de les alarmes més punyents que tenim en aquests moments a la ciutat, sisplau, que és l'habitatge. Sí, senyors, fem tot l'esforç possible
per afrontar l'habitatge. I una altra cosa, la climatització de les escoles. No, és que nosaltres no podem fer inversions, és que resulta que això ho ha de fer la Generalitat. Sí senyor, ho ha de fer la Generalitat. Però hi ha una manera de fer-li fer a la Generalitat, que és dir-li, escolti'm, nosaltres ho paguem i vostè m'ho torna. I vostè m'ho torna. Això és un conveni que es pot fer i s'ha fet moltes vegades. Per tant, no és una acció directa, diguéssim, d'inversió, però tenim els diners per poder-ho fer, en tot cas. És una opció que podrien estudiar com s'ha fet en altres circumstàncies i en altres casos. Per tant, miri, me sap molt de greu, hi ha moltes més coses, però me sap molt de greu el que... Ostres, no poder fer el discurs que he fet abans de la senyora Mangini. En fi, pensin una mica, facin una mica de reflexió, perquè no estem en la situació en què sí que estàvem en temps de pandèmia, en què sí que estàvem amb l'inici de la guerra d'Ucraïna i vam tindre una inflació i vam tindre unes circumstàncies i amb unes circumstàncies de fortalesa dintre l'Ajuntament que no són, afortunadament, les que tenim ara.